Doncs l'objectiu principal és conscienciar en primer lloc no, la joventut i sobretot fer reflexionar sobre la situació actual, no només a països empobrits, que de fet la base o diguéssim l'escena principal està ambientada a l'Àfrica, un país africà, sinó també de la situació actual, una mica correlacionar com està la situació tant allà com aquí i fer buscar el debat dels joves, les reflexions i també la seva construcció d'alternatives per millorar la situació. Maquena, he vingut a casa teva perquè ja fa 3 dies que en Gengo no apareix per l'escola i ell no acostuma a faltar tant. Us passa alguna cosa? En Gengo vol escamar-se, mestre. Doncs en realitat, o sigui, estem treballant, les entitats de la campanya Dret a la Salut a l'Àfrica, que són Medicus Mundi Catalunya i Farmacèutics Mundi, ja havien treballat prèviament amb aquesta companyia de teatre, que és Frecafrec, que té bastant experiència doncs, amb obres de teatre interactives. Per tant, es busca sempre, com el nom indica, no, la interacció amb els joves i la participació. És a dir, ells es posen... fan la seva feina en el sentit que posen en escena, però això no es queda com a tal, sinó que sempre es busca precisament l'actuació i la implicació dels joves, perquè no només rebin una informació, no només aprenguin alguna cosa de com està la situació, sinó que ells mateixos s'impliquin i busquin doncs, una millora o què podem fer nosaltres, quina responsabilitat tenim nosaltres per intentar que això canviï. I això fa doncs, que puguem exportar a preus molt més baixos i ser molt més competitius que fins ara. Oh, perfecte! Això és bo per l'empresa i per nosaltres! Apa, que t'acabaràs traient una bona comissió quan tanquis aquest contracte, eh? L'obra de teatre és una de les activitats de la campanya Dret a la Salut a l'Àfrica, que va començar fa uns anys, de la mateixa manera que també ho és la mostra. És a dir, es tracta d'activitats que són molt diferents, adreçades a públics realment diferents, perquè l'activitat per joves és per joves de 12 a 18 anys, però que comparteixen tant contingut com objectius. Fui colonizado pelos portugueses. I was colonized by the Portuguese. Doncs aquest any ha estat la 8a edició, va començar en el seu inici, va començar el 2007. Llavors, la idea principal de la mostra, quan va néixer, era doncs, sensibilitzar la ciutadania catalana sobre la situació de la salut a països empobrits, especialment al continent d'Àfrica. Què s'ha vist? No? Aquest any hem ampliat una miqueta, hi ha hagut uns canvis, perquè precisament perquè som conscients de la situació que estem vivint a casa nostra, és a dir, les retallades, la vulneració de drets humans, creiem que això també se li havia de donar visibilitat. Per tant, ha estat una mostra més àmplia en el sentit que s'ha fet a 7 ciutats diferents, s'han fet 3 a Barcelona ciutat i després s'han fet una a Terrassa, a Girona, a Tarragona i a Lleida. La valoració en general ha estat molt positiva, realment. Hem aconseguit no, apropar ponents experts d'arreu del món vinculats a cadascun dels documentals que s'han projectat. I hem aconseguit doncs, crear un debat profund, no? Molt enriquidor, amb un ambient sempre molt proper entre el públic. Why we fight is it's about my body inside here is going to affect if Novartis. Llavors aquest any sí que és veritat que també un altre canvi, no? I un altre pas endavant que volíem donar quan les entitats ens vam reunir a l'inici, no? Per organitzar aquesta 8a edició, era també que es volia fer un recull de tot el que s'havia fet fins ara. És a dir, no hi havia cap lloc on professionals fossin sanitaris, educadors, moviments socials, ONG, poguessin adreçar-s'hi per visitar, no? Per informar-se de tot el que s'havia anat projectant en les prèvies edicions. I llavors s'ha creat un web que és salutdretsiacció.org en el qual hi ha un recull de tots els documentals, que són més de 40, de totes les lluites que hi ha al darrere, tant personals com col·lectives. Com és que va funcionar? Este que és la prioritat del país. I si vostès no quiseren, então poden levar el vostre diner i poden ir embora. Temos que tratar deste assunto. Precisamos de ajuda externa e, interessantemente, a ajuda externa não ajuda tanto. Tem mais recursos do que o próprio Ministério da Saúde. Acima de 300 milhões de dólares americanos ano. Quem determina as prioridades ou as agendas de desenvolvimento deste país? A luta continua.